Aquestes imatges enguany tampoc no es podran repetir. Ciutadella ha decidit per segon any consecutiu suspendre les festes de Sant Joan 2021 per mort de la Covid. Som el Sant Joaner i em sap molt de greu, però crec que és el que, toca. Si controlamos sanitàriamente, adecuadamente, por lo menos se puede hacer algo. Bueno, és el que toca, no hi ha una altra solució. Vam, la gent jove t'ha d'obrar d'una altra manera, però jo em sembla que l'important ara és la salut. Han de sortir d'aquesta i l'any que ve ja disfrutarà el que toqui. El consistori recorda que les mesures sanitàries actuals prohibeixen les festes patronals i que el govern aposta per una desescalada lenta per no posar en perill la temporada turística. Serà pràcticament impossible que permetin les aglomeracions de les festes de Sant Joan i les activitats que solen dur tots, d'anar a visitar familiars, de fer berenetes amb els amics. Per tant, entenem que les mesures sanitàries que hi ha actualment, que és de suspensió, i la desescalada que es preveu, fan impossible celebrar les festes de Sant Joan. Així ho han comunicat oficialment aquest dilluns matí la batlessa Joana Gomila en una reunió en la qual també hi han participat membres de l'equip de govern, portaveus de l'oposició i el caixer senyor de Sant Joan, Borja Saura. Però els ànimos hi són i amb ganes, com sempre, i el 2022 l'han de fer sí o sí. El pressupost de les festes, 300.000 euros, es dedicaran en part a organitzar activitats culturals al mes de juny. La resta d'aquests doblers es destinaran a ajudar al teixit productiu a pal·liar les conseqüències de la pandèmia.